La caleta de la Lili. Enxampeu aquest retrat. Pare, que ja ho has acabat. Gairebé, Lili. Endevines què pot ser? És una flor, potser? No ben bé, Lili. Torna-ho a provar. Què has vist, Gavi? Guaita! Oh, un tresor marí! Vaig a fer-hi una ullada, pare, d'acord? Molt bé, Lili. Seré aquí si em necessites. Molt bé, pare! Corre! Mira, Gavi, és un marc de fusta divertit. Potser és per poder fer línies ben rectes. O potser és el mànec d'un maletí. O potser és una finestra molt petita. De l'altra banda del món, a la caleta del tronc. Anem, Gavi! Tothom a bord, cap a la caleta del tronc. Hola, hola, capità Salat. Puja a la villa de Lila, Lili. Estem a punt de salpar. Ai, quin marc per un retrat més bonic que tens, Lili. Ah, és un marc per un retrat. I ara només necessites un retrat per posar-li. Com ara aquest, Salat? I tant, Lili. Aquest seria un retrat molt divertit. Terra a la vista! Gràcies, Salat. De res, Lili. Anem, Gavi. Potser la conilleta té un retrat per aquest marc. Però, Bou, no te n'hauria de fer gens de gràcia. Hola, Bou. Hola, conilleta. De què rius tant, Bou? Del retrat que ha fet la conilleta. És la cosa més graciosa que he vist mai. Que el podem veure, conilleta? Aquest és el retrat més divertit d'en Salat que he vist mai, conilleta. No us n'hauria de fer gens de gràcia. És un retrat d'en Salat content. Li hauríem d'anar a ensenyar. Potser li agradarà. No! No ho podeu fer, això. En Salat es podria pensar que ho he fet expressament. Potser tens raó, conilleta. L'amagaré on no el vegi ningú. Ui! El meu retrat! Oh! Ui, no! Torna aquí! Enxampeu aquest retrat! Correu! Ah, el diari matinal. I me l'envien sense haver-lo encarregat. Quin servei més eficient. Guaita aquí. En Salat surt a la primera plana i fa una cara... Molt graciosa, realment. On deu ser? Hola, Lili. Has vist el diari aquest matí? Aquell d'allà. Allò no és cap diari, Lord Cèrvol. És un retrat que ha fet la conilleta. Sigui el que sigui, és d'allò més graciós. És un retrat d'en Salat content. No. Torna aquí! Correu! Enxampeu aquest retrat! No us en rigueu del retrat, ratolins. No us n'hauria de fer gens de gràcia. I ha tornat a volar. Au, som-hi! Ai! Oh, no! Torna aquí! Mare, i ara què deu ser això? Ostres, si és un retrat en Salat! I ha quedat d'allò més graciós. No te n'ha de fer gens de gràcia. És un retrat d'en Salat content. Ai, em sap greu, Cuca. Ostres, no! Ara se'n va cap al magatzem del port. Al final en Salat el veurà. Hola, Iona. Adéu, Iona. I
allà era jo, Lloca, navegant tot sol amb un vent més fort que un sac de xiulets xiuladors. Ostres, Salat, si mai et cal que et rescatin, ja saps qui has de cridar. Oh! Oh! El retrat d'en Salat! Agafeu-lo! Què és això? Que és un retrat? Ostres! Què et fa tanta gràcia, Lloca? No el miris, Salat! Què és això? Un pop? Potser una estrella de mar ballant tota esbojarrada? Va tu els llamantos, però sí, sóc jo! Sí, però, Salat, Aquest retrat és t'ho puc explicar tot. el retrat més divertit i graciós que he vist mai. Així no estàs enfadat, Salat? Enfadat? Com vols que un gos de mar s'enfadi per un retrat com aquest? Me'l puc quedar, conilleta? Em farà riure quan estigui sol allà a alta mar. Esclar que te'l pots quedar! Bona idea, Gavi! I encaixa perfectament. És la cosa més graciosa que he vist mai. Suposo que és força divertit, sí. Ja és hora de tornar a casa, ara. Ara ja ho veig, què és això? Què et sembla que deu ser? És en Gavi! Ho has endevinat, Lili. És en Gavi, sí.